I centenars de monuments històrics i edificis emblemàtics es van quedar ahir a les fosques a la nostra comunitat. Així s'afegien els valencians a la convocatòria mundial d'apagada multitudinària per defensar el medi ambient i lluitar contra el canvi climàtic. Esta sisena edició ha duplicat la participació pública i privada. L'hora del planeta s'ha valorat molt positivament. A les 20:30 el consum elèctric es va reduir en un 13% a tot Espanya. 60 minuts, una hora fosques d'Orient a Occident. Les ciutats més grans, els monuments més emblemàtics quedaven sense enllumenat per una bona causa, la defensa del planeta. A París corejaven un compte enrere per apagar la Torre Eiffel. Per motius de seguretat només va estar sense llum durant 5 minuts. A Atenes desapareixia en la nit la silueta del Partenó i l'Acròpolis. A Itàlia i en diferents punts d'Europa, el canvi horari de la setmana passada feia que a l'hora prevista, a les 8:30, el dia s'imposara a la foscor i no poguera, per exemple, apreciar-se el tancament dels llums del Coliseu. Amb un poc de retard quedava a l'ombra la Basílica de Sant Pere del Vaticà. A Berlín, els ciris substituïen la llum de l'emblemàtica Porta de Brandenburg. En la península aràbiga, els gratacels de Dubai feien l'apagada en un ambient de festa, que aconseguia també apagar les luxoses fonts lluminoses del centre de la ciutat. Milers de persones esperaven a Manhattan l'apagada del mític Empire State. L'edifici més alt de Nova York no mostrava nit durant 60 minuts la seva cúpula característica. D'Oceania a Amèrica, més de 150 països i més de 1.500 ciutats s'han afegit a aquesta iniciativa que en 6 anys s'ha aconseguit comprometre a tot el món en la defensa del planeta. Obrim finestra al món. D'esta manera